Molt bon vespre a tots i a totes. Això de portar aquests micros, em sembla que en diuen diademes, que si veieu una orella molt vermella és la diadema. No és que tingui... Escolteu, m'emociona molt ser aquí a Sabadell i poder-vos adreçar la paraula després que ho hagi fet la Lourdes, després que ho hagi fet l'Aurora, després que ho hagi fet l'Elsa, després que ho hagi fet el Jordi, després que ho hagi fet el Joan. Per mi Sabadell és una ciutat molt important, entre d'altres perquè hi va néixer la meva mare. Jo sóc fill de pare terrassenc i mare sabadellenca, i per tant un vallesà en plenitud. Ara que ningú no li passi pel cap allò de dir Terrassa no sé què i Sabadell mala no sé què, perquè jo seria tècnicament un desgraciat i no és el cas. No, però moltíssimes gràcies per ser aquí i gràcies a la gent que esteu connectant amb nosaltres, que ens esteu veient. Molts de vosaltres ens heu preguntat, en el Quim, en el Jordi Sánchez, en el Jordi Turull, a mi mateix, i segur que els ho pregunten igualment a Jordi Cuixart, a la Dolors, a la Carme. Veure les imatges d'ahir, a la Carme, que és una dona d'una dignitat extraordinària sortint de la presó de Bat-ras, ens va donar una força extraordinària. O en l'Oriol Junqueras, o en el Raül Romeva. De dir com estem. Nosaltres espremem cada segon, cada instant de llibertat, perquè la valorem com pocs, aquesta llibertat, la nostra llibertat individual. Però nosaltres no aspirem només a recuperar aquesta llibertat individual. Joan ho explicava molt bé. Recuperarem la nostra llibertat individual, recuperarem la nostra llibertat. Jo estic condemnat fins l'any 2028. Jordi Turull està condemnat fins l'any 2030. Oriol Junqueras està condemnat fins l'any 2031. Recuperarem la nostra llibertat plena el dia que recuperem la nostra llibertat col·lectiva, el dia que com a nació siguem lliures, el dia que no hi hagi cap tribunal que decideixi empresonar uns homes i unes dones, que decideixi abocar persones honestes a l'exili simplement per haver defensat els seus ideals. Serà en aquell moment quan nosaltres recuperarem la llibertat en plenitud. I no una llibertat que ens doni una simple confortabilitat emocional, que també, que això és determinant, sinó per transformar el món, per transformar el nostre país, per transformar la nostra terra, per proveir oportunitats en els que avui hi viuen i els que demà hi viuran. Ho explicàveu molt bé. Nosaltres tenim projecte, i tenim un projecte transformador, potent, el protagonista del qual és la gent de Catalunya. Sí, Sabadell no és una ciutat important en el món de l'empresa, en el món de la indústria, en el món de l'associació, de l'associacionisme, en el món de la cultura, no perquè hi hagi hagut bones institucions només, o absència d'institucions, sinó perquè hi ha hagut una gent que han agafat aquest protagonisme. Aquesta és l'autèntica força de Catalunya. Ho dèiem ahir en l'acte de l'Arc del Triomf. Un país que és capaç de pensar en gran i amb unes institucions que quan les hem tingudes també hem estat capaços de fer coses excepcionals amb molt pocs recursos. Ara que som a Sabadell, deixeu-me amb el permís del conseller Calvet, l'actual titular del Departament de Territori i Sostenibilitat, que ha donat projecció a tot allò que vam fer. I una de les coses boniques que vaig fer a Sabadell, Lourdes, va ser inaugurar les noves estacions de ferrocarrils de la Generalitat. Ara dieu, en un moment, diguem-ne, d'algú que surt a la presó, ve a Sabadell i ens ve a parlar de ferrocarrils de la Generalitat. Doncs sí, perdoneu, vull parlar de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Fixeu-vos, nosaltres vam fer la prolongació de la línia del Vallès a Sabadell i a Terrassa, i vam fer la cobertura de Can Feu Gràcia, que era una reivindicació. Quants quilòmetres nous de ferrocarril, de rodalies, s'han desplegat des de l'any 78-79 que es va fer l'accés a l'aeroport de Barcelona? Cap. Sabeu quants quilòmetres hi ha encara de línies ferroviàries d'una sola via a Catalunya avui?
Pregunteu a la gent que va a Parets, això ens en diria sempre en Jordi Turull, o Vic, o Ripoll, o d'Arenys a Blanes. És simplement inaudit. Quan nosaltres disposem d'eines per gestionar, per pensar el país, per projectar-nos endavant, som capaços de crear estructures excel·lents, perquè el projecte hi és, perquè la força hi és. L'any passat, Ferrocarrils de la Generalitat, si no m'erro, conseller, va arribar a un nivell de puntualitat del 99,3%. De totes les línies que es mouen, del Vallès, del Llobregat a Anoia, de la línia de la Pobla de Segur. Cada dia, des de la presó, escolto la ràdio, quan em llevo. I cada dia, malauradament, hi continua havent aquesta expressió dels retards eterns de Rodalies. Això no és cap anècdota. Això són dues concepcions concretes de com entenem aquest país i la gestió i les oportunitats que generen. Em sembla que és enguany o l'any passat, Ferrocarrils de la Generalitat mou tot el seu material amb energia verda. Tot. Això també és una concepció concreta de país. Això és el que nosaltres volem posar sobre la taula. El drama, i ho deia també a Reus l'altre dia, és que l'estat espanyol no té un projecte potent, interessant per oferir. I, per tant, és incapaç de sotmetre l'escrutini de la gent. Per què a Escòcia o el Quebec s'hi va poder fer un referèndum pactat? Perquè el Regne Unit i Canadà tenien alguna cosa ells consideraven interessant per poder oferir a la gent. Els forts pacten, i pacten referèndums, i no s'espanten davant de l'escrutini de les urnes. Els dèbils imposen, imposen sempre, imposen sistemàticament, imposen repressió, imposen inhabilitacions, imposen presó. Aquesta és la diferència transcendent. I davant d'això hi ha dues opcions, o la determinació, la fermesa que subratllava l'Elsa, o la resignació, o independència o decadència. A mi em sentireu poques vegades en els mítings referir-me a d'altres formacions polítiques, a parlar malament dels altres, a qüestionar, que cadascú faci el que vulgui. Avui no me'n puc estar, però perquè jo tinc una mena de Delendas Cartago en relació amb una d'aquestes persones que venen avui aquí a Catalunya a fer un míting, en aquest cas del PSOE, que és la presidenta del Congrés dels Diputats, Meritxell Batet. I ve aquí a renyar-nos. Ens venen a renyar. I ens venen justament, jo abans deia, independència o decadència. Aquells que tonyinen i peguen la gent. Aquells que tenen unes institucions adreçades a retallar sistemàticament els drets i les llibertats fonamentals. Aquells que impedeixen que puguem desplegar tota la capacitat de plenitud en aquest país ens venen avui i ens renyen. I ens venen a dir que nosaltres apuntem la decadència, que nosaltres perseguim la gent, que nosaltres... Presidenta del Congrés dels Diputats, Meritxell Batet. Ho explicava també l'altre dia. La meva primera experiència en el Congrés dels Diputats, que va ser una experiència de diputat efímera, va passar una cosa que no és menor. Mireu, quan vam acabar de prometre, vam prometre la nostra condició de diputats i en el Congrés dels Diputats, ho vam fer prometent el càrrec amb lleialtat al mandat democràtic de l'1 d'octubre. Ens van insultar, ens van cridar, van dir de tot. Ho vam fer enmig del judici. Hi havia algun advocat que deia no, compte, no ens faran por. Aquesta gent no ens faran por. Nosaltres hem estat capaços de vèncer la por. Si homes i dones, gent jove i gent gran no van tenir por l'1 d'octubre, com hem de tenir por nosaltres? Com havíem de tenir por en el Congrés dels Diputats quan sentíem la gent de Vox o la gent de Ciutadans o la gent del PP cridant, insultant? Nosaltres no en tenim de por. Com havíem de tenir por davant d'un Tribunal Suprem que sabíem del cert que ens inhabilitaria? Si la gent d'aquest país l'1 d'octubre no en va tenir de por, nosaltres no tenim dret a tenir por. I aquesta és la força important. Però
us deia aquella experiència en el Congrés dels Diputats, quan vam acabar aquella sessió, ens van dir, quedeu-vos. Meritxell Batet ja era la presidenta del Congrés dels Diputats. Ens van dir, quedeu-vos. I nosaltres érem electes, i érem diputats. Ens vam haver d'esperar i va entrar la policia, probablement armada, a treure uns representants del poble, en aquest cas del poble de Catalunya, del Congrés dels Diputats. Jo sóc un apassionat de la política britànica. A Westminster, els comuns, fins i tot la reina d'Anglaterra té prohibit d'entrar-hi. Ja no sé si ho heu vist mai, hi ha una franja blanca en el qual no hi pot entrar. Si vas a qualsevol altre país del món, a Holanda, Dinamarca, Alemanya, i expliques que hi ha policies que entren a retirar diputats electes de la seu de la sobirania, de la pretesa sobirania espanyola, pretesa sobre Catalunya, i treure uns diputats electes, això és simplement inaudit. Però què ens han de venir a dir de decadència? Què ens han de venir a dir de llibertat? I després ens van inhabilitar sense donar-nos cap mena de possibilitat ni tan sols d'expressar-nos. La nostra força és el nostre projecte, és la nostra determinació, és la nostra esperança. Per això volem que el dia 14 de febrer donar un discurs de fermesa i traslladar un missatge d'optimisme, de coratge, de determinació. Ens en podem sortir i ens en sortirem. Ens deien que era impossible, ens ho han dit 1000 vegades que era impossible. Ens deien que l'1 d'octubre era impossible, que no votaríem. Ens ho havien dit moltes vegades i tanmateix l'1 d'octubre vam sortir, vam votar i vam guanyar. I vam aconseguir generar una situació de, diguem-ne, vam abocar a que hi hagués una reacció en un país civilitzat. Aquella reacció que ha estat el diàleg, el pacte. Aquí va haver la repressió. Però el dia 1 d'octubre vam guanyar, vam aprendre a guanyar. I hem estat capaços de llegir exactament què hi ha al darrere. Hem estat capaços d'aprendre quins són els punts forts i els punts febles d'allò que vam viure i vam veure. Ara tenim una cartografia precisa del que hi ha. Quan ahir Laura Borràs explica el full de ruta, és un full de ruta que posa en valor i que té en compte tot allò que hem après, tot allò que ha esdevingut les nostres fortaleses. És evident, quan anem junts, quan hi ha unitat, som imparables. Aquesta és la principal de les fortaleses. I també sabem quines són les debilitats. Sabem la més important, que l'estat espanyol està disposat a tot, i subratllo tot, per impedir que nosaltres ens en puguem sortir. Però, a partir d'aquí, hi torna a haver un altre dilema. O la resignació o poder fer aquest pas endavant, encara que per algú sigui impossible. Permeteu-me fer referència a un dels polítics que admiro més, que malauradament va morir, va ser assassinat el mateix any que vaig néixer jo, l'any 1968. Un polític extraordinari que va ser capaç de tangibilitzar el somni d'una generació i el somni no només dels americans, sinó el somni de molta gent arreu del món. Era Bobby Kennedy, el germà del que va ser president dels Estats Units. I ell explicava això, explicava el que nosaltres, els catalans i les catalanes, hem après i que des de Junts volem explicar en el conjunt de compatriotes per les eleccions del dia 14 de febrer. Ell va anar a Sud-àfrica, a Ciutat del Cap, a fer un discurs a la universitat quan hi havia tot el terror expressat en forma d'apartheid. Imagineu-vos, allà hi havia una discriminació que era absolutament ferotge, terrible. Era difícil parlar d'esperança en aquella gent. I Kennedy, en aquell discurs memorable, els deia: cada vegada que un home o una dona se subleva davant d'una injustícia està generant una onada d'esperança. Cada vegada que algú serveix la seva comunitat, el seu poble, el seu país, la seva nació, el món genera una onada d'esperança. Cada vegada que algú defensa un ideal noble, genera una onada d'esperança. I és la suma de milers i milers i milers d'onades d'esperança allò que és capaç de convertir-se en un tsunami
que enderroqui els murs més alts d'incomprensió i d'injustícia. Això és el que nosaltres hem de ser capaços de fer, de plantejar, de posar en valor. Tota aquesta és la força que, malgrat la por, no impedirem que es pugui desplegar. És la força de la il·lusió, és la força de l'esperança, és la força d'aquests milers de somriures. Recordeu quines eren les imatges d'aquelles manifestacions multitudinàries. Recordeu la Via Catalana de l'any 13? Quan ens vam donar les mans i no preguntàvem al del costat ni on havia nascut, ni com es deia, ni d'on venia, ni què pensava. Junts vam ser capaços de poder-ho afrontar. El que em nego radicalment, després d'aquests 3 anys de presó, és que ens vulguin abaratir el somni, que ens diguin que vam fer malament, que ens diguin que allò no va valdre la pena, que ens diguin que no vam ser capaços de mirar-nos al mirall i agradar-nos, que no ens diguin que no vam ser capaços d'admirar el món, que no ens diguin que nosaltres tenim capacitat de volar sense cap altre límit que la nostra pròpia determinació de volar, de ser lliures, de guanyar la plenitud, de ser un país normal. I el Joan ho explicava molt bé, un país pròsper, un país amb oportunitats per a la nostra gent, pels nostres fills, un país, i també intenten tornar a burxar amb aquesta idea dels uns i dels altres. No, no, Catalunya és una terra extraordinària perquè no pregunta a la gent d'on ve, d'on venim, sinó on volem anar plegats, amb benestar, amb progrés i amb solidaritat. Aquesta és la força que nosaltres tenim. Per tant, que no us esborrin el somriure, que no ens esborrin l'esperança, que nosaltres la tenim, que aquests intangibles són extraordinàriament poderosos, que nosaltres tenim projecte, que hem estat capaços de defensar-lo i que ens en sortirem. No en tingueu cap mena de dubte que ens en sortirem. Acabo. I acabo amb una referència que la vaig explicar una vegada aquí a Sabadell. Va ser la primera vegada que ho vaig fer i aquí em va trair una mica, diguem-ne, les denominacions lingüístiques. Expliquen, ara que estem tirant nanosatèl·lits, els estem enviant a l'espai, expliquen que a la NASA, quan hi entres, jo no hi he entrat mai, desenganyem-nos, hi ha una frase que diu més o menys el següent. Diu, el problema és que la paraula en català és lletja. Mira que el català és una llengua molt bonica, però a vegades té paraules que tenen connotacions lletges i negatives. I aquesta, la que diré ara i que hi ha a la paret de la NASA, és una paraula que en català no té una connotació bonica. Parla del borinot. En castellà, abejorro. En anglès, desconec com es diu. Diu la física, les lleis bàsiques de la física, que per la mateixa, diguem-ne, estructura del borinot, amb un cos molt gran i amb unes ales molt petites, és físicament impossible que pugui volar. Però ell no ho sap. Ens diuen que és impossible que nosaltres puguem guanyar la independència. Ens ho diuen i ens escarneixen. I fixeu-vos, davant de la proposta que va fer Laura Borràs ahir, ens diuen que és impossible, que és impossible, que és impossible. Però sabeu què? Nosaltres no sabem ni mai sabrem que guanyar la independència de Catalunya sigui impossible. Per això la guanyarem. Per això guanyarem la llibertat d'aquest poble. Moltíssimes gràcies. Visca Catalunya!